Gestió horària és un nom molt genèric, però que es pot concretar en temes com coneixeu tots, que és la flexibilitat o la conciliació laboral i familiar. És a dir, el temps ja no és una mesura de fiscalització, tot i que pot seguir sent en part, sinó que passa a ser una mesura de motivació, un element de gestió per a les empreses per aportar valor a les persones. Aquestes mesures es valoren molt quan entrem una persona nova a treballar, li expliquem l'horari, li expliquem que té flexibilitat, que pot agafar les vacances quan vulgui, etc. Dius, perfecte, m'agrada. Però amb el temps, i això és una condició de les persones, ens acostumem i perdem la perspectiva d'allò i considerem que allò és un fet, un valor adquirit, i no ho valorem. Al final això no es valora i es dona com una cosa, bueno, és així, ya no ho posen en valor. Sobre todo empezamos a difundir medidas de conciliación cuando hicimos, aunque siempre habían existido, cuando hicimos el plan de igualdad en el año 2009. Y a partir de ahí, en el 2010 se fueron publicando pues, las medidas de conciliación, el compromiso de la empresa con la conciliación. Siempre hemos tenido gente con horarios especiales. Cuando hicimos el plan de igualdad y se comunicaron todas las medidas, lo que hicimos después fue también una encuesta. Luego recientemente, en noviembre, hicimos la encuesta de Great Place to Work, él lo sabe, y bueno, tuvimos unos resultados. Y uno de en los comentarios libres de todas las áreas, donde había más comentarios como de mayor satisfacción eran precisamente en el buen horario, en el buen calendario, en las medidas de conciliación y lo fáciles que eran de utilizar. ¿Qué pasa? Que sí que hay un peligro, lo que decía el compañero anterior, que todavía hay un colectivo pequeño de gente que en cuanto ve que todo esto marcha muy bien, lo considera pues un derecho y entonces pervierte el sistema. Las medidas se vuelven higiénicas y entonces al volverse higiénicas se pierde el valor. Y cuando se pierde el valor, entonces se vuelve toda una exigencia. Y hay que hacer un proceso ahí de refresh importante para poner nuevamente en valor esto. Las prácticas que tenemos actual en nuestra compañía, ¿cómo las repotenciamos? Hagamos un refresh de la práctica, sencillamente. Y si hacemos un refresh, pues pensemos que es un regalo y cómo adornamos ese regalo para que las personas vuelvan otra vez a retomar. Las campañas de comunicación, sobre todo siempre apoyadas en personas que conozcan de los temas. Tener en cuenta la evolución histórica de las políticas o de las iniciativas que se desarrollan. Asociar los planes de acción a indicadores cuantitativos. Trabajar siempre con los mandos medios, que son la cadena, digamos, son el sándwich de la organización, perdónenme la expresión, pero es un poco así. Tienen que gestionar muy bien toda la parte de sus equipos de trabajo y lo que les piden los directivos. Y por último, el tema del cambio de la cultura. Y el cambio de la cultura va a referencia a que las medidas que se implantan, cuando se implantan, no deben ser mal vistas. Estamos todavía a veces en una cultura que es complicado, que una persona cuando se va a las 5 de la tarde, pues las demás personas se voltean, lo miran y murmuran. No, o sea, sencillamente es porque ha terminado su jornada laboral y se puede ir perfectamente. Entonces todavía estamos ahí con que se calienta silla, entonces trabajas mucho y no es así. El rol de gestor de persones és el line manager, el cap intermig. És el rol d'ell, no de recursos humans. Nosaltres posem les eines. Llavors, i això és clau per tenir el feedback, per exemple, és el que diu la pregunta, amb les necessitats de conciliació, arribes inclús a una necessitat molt més personalitzada a vegades, i també tenim la possibilitat que li facilitem a ell la capacitat de conciliar, de flexibilitzar a la seva. I tenim un paraigües com un munt de mesures, però després el CAP té la flexibilitat en les seves mans per gestionar-la de la seva vida. També hi ha altres mecanismes com poden ser, nosaltres vam fer en el seu moment, i també una de les empreses que estava amb nosaltres, grups de treball, i després hem parlat d'enquestes concretes que denominem Pulse Survey, són per pulsar, tenim una global i altres que podem agafar un tema concret, pot ser el teletreball, l'horari flexible i ahondar en com està veient la gent, aquesta gent d'utilitat i de millora, etc. Això també és molt interessant, s'ha de canviar una mica el xip perquè culturalment no estem habituats al tema aquest de les enquestes, però jo crec que amb el temps és una altra cosa, una eina molt potent perquè a vegades ens manca el tema qualitatiu. Maneguem molts indicadors, però el tema qualitatiu ens manca i això és perfecte, no? Ens trobàvem que, depenent del tipus de petició que es volgués fer, o bé tenien ja recursos establerts mitjançant un aplicatiu on demanaven el permís
petició personal, no? Doncs ho ve amb la persona responsable directa o ve amb la persona de recursos humans, intentant no saltar-te la persona responsable de l'equip. Però la nostra, al ser tan gran, és tan complicat que al final tenim que anar als comits per reduir-la com si fossin petites empreses. I els comandaments intermitjos en aquest cas són superbàsics. És una petició puntual de curta durada, s'intenta gestionar a través de la responsable directa i sempre intenten que el resultat sigui favorable, i quan és alguna una conciliació que té més durada en el temps, llavors habitualment es fa una petició de recursos humans sempre amb l'aprovació o amb la conversa prèvia amb el responsable i s'acostuma a aprovar. Es fan enquestes, es fan jornades, on també es rep una mica el feedback de la gent que vol fer o planteja mesures de conciliació aplicades a l'empresa. Ha sortit alguna idea que durant el procés d'acció ja es comenta la possibilitat de fer aquesta contractació d'hores, llavors ja entres a l'empresa sabent que podràs fer aquesta conciliació. Sí que és molt important, s'ha parlat de posar en valor, no? Això és clau. S'ha de fer un plan, no? Parlaven de fer un plan anual, s'ha de fer un plan ben estructurat, que no es trepitgin coses, que es queden clares les coses, avui parlarem d'això, dintre de 2 mesos d'això, altre. O sigui, realment un plan ben dissenyat i que sigui amb una continuïtat, perquè hem de contínuament posar en valor això, a la vegada que dues coses, que incorporem coses noves, una cosa que és molt interessant que s'ha dit al grup, que és a la vegada que també comuniquem no solament les mesures, sinó els resultats de les mesures. I també jo crec quals són les limitacions de cada lloc de treball. Limitacions i el bo que té. En el nostre cas és més depenent de l'estructura de cada empresa, però des del moment de la selecció, un cop ja la persona candidata ja seleccionada, sí que se li explica les mesures que disposa l'empresa en la conciliació, amb el pla d'acollida i el personal que ja estan dins de l'organització, doncs depenent, no? Doncs si té intranet, mitjançant l'intranet, hi havia l'ACRA en aquest cas té una revista interna, un paper que li dona a la plantilla, TMB fa una news, en altres casos doncs, mitjançants mailings. En el seu cas, per exemple, té molt de l'equip el té desplaçat, una part de l'equip el pot tenir desplaçat en altres empreses desenvolupant projectes. Doncs les persones responsables d'aquestes persones els hi transmeten les mesures de conciliació que duen a terme. Dintre del pla d'igualtat també es comunica, inclús anualment amb el calendari laboral es fa una fulla anexa en la qual s'expliquen les mesures o permisos retribuïts que poden servir com a mesures per conciliar la vida laboral, que són revisables normalment en funció de si ha funcionat o no ha funcionat o si és sostenible o no és. El que fem és seleccionar les mesures que creiem que són importants, les seleccionem i llavors tenim una manera de treballar dintre d'un, es diu Continuous Excellence, i fem reunió, tenim un Operational Master Plan on fiquem unes prioritats i fiquem les mesures. Llavors, una d'aquestes, des de recursos humans, són les mesures de conciliació. Ens reunim, tenim 3 tipus de reunions, DORS, WORS i MORS, diària, weekly i monthly. I llavors la monthly és la potent, podem dir, i aquí fem una revisió de cada 3 mesos més del dia a dia. També hi havia nosaltres també tenim un portal i en aquest portal tu pots tenir la teva gestió del teu temps. Aquí veus quantes hores de mes portes a l'any, al mes, millor dit, que vacances has fet, que dies de flexibilitat has agafat, etc. En aquest cas, la revisió de les mesures i l'avaluació passava per la enquesta. Una mica, doncs, la participació de la plantilla ja passava per això, responent o donant el feedback. En altres casos es fa una avaluació, una reunió anual, on cara a cara cada una de les persones de l'equip se'ls pregunta si estan contentes o quin impacte està tenint l'aplicació de mesures de conciliació dins de l'organització i comunicar el feedback de l'equip. En el cas de TMB, imagino que també a part dels comitès aquí, perquè comentaves, pot haver més
més participació, també recollint una mica més el sentit de la plantilla en els temes. En el nostre cas, les enquestes, una anàlisi dels resultats de l'enquesta. També el que hi ha autoritat a la bústia de procediments a nivell de bústia física o bústia electrònica. I en reunions d'equips de manera no sistematitzada, en una reunió més informal, es fan aquestes avaluacions. En alguns casos són anuals, potser són les que tenen més pes i després ja cada 15 dies es fan altres reunions ja més per anar mirant una mica l'evolució. Un seguiment, exacte. He dit els grups de... Jo crec que és interessant la participació ciutadana i és bo que cada X temps es faci una gran sol·licitud de dir, escolta, vinga, continuem construint junts a l'empresa, a la nostra empresa, anem a fer grups d'alta regulació de l'Estat. Llavors es pot perfectament focalitzar un del grup al tema de mesures, de conciliació, d'equilibri familiar i laboral. S'ha de crear un clima, això. Per això el dels grups va molt bé, perquè la gent sigui, que tot això ho posis en la boca de la gent, que sigui ells que ho sol·liciten i no l'empresa que ho imposi, és clau, perquè per tot això funciona. I això és molt fàcilment sortirà de la gent, perquè són necessitats que la gent és a flor de piel. També és veritat que si alguna de les mesures de conciliació ve derivada d'un diagnòstic d'un pla d'igualtat, doncs fer el seguiment d'aquest